En la primavera i el bon temps arriba el moment de gaudir de les fires de pràcticament tots els pobles de Mallorca. Avui hem vengut a Andratx i aquí, en aquest indret tan espectacular com és el castell de Son Mas, on hi té la seu, l'Ajuntament d'Andratx, hi ha pràcticament a de vora i tots els seus voltants el que és aquesta fira. Així que en això vos convidem els pròxims 25 minuts a Rodamont a veure la Fira d'Andratx de 2014. Anem-hi! Ara tenim amb nosaltres a Càtia Roarch, ella és primera tinent de batlle, però avui la tenim com a regidora de promoció de comerç. Per cert, té moltes més regidories, però bé, avui estàs com aquesta, no? Sí, és aquesta que duc avui, sí. Càtia, quant d'anys tu darrere l'organització d'aquesta fira? D'aquesta fira, ara enguany farà la tercera vegada. Vull dir que jo fires no n'havia fet mai. Enguany, per jo, la tercera fira. A qualsevol fira, i evidentment Andratx també, trobam també parades, estants, on hi ha una part més solidària en aquest cas. Veiem un lazo en movimiento. Llorenç, el batlle d'Andratx, que ens acompanya ara, està bé també tenir aquestes coses, com en aquest cas és en compte, vull dir, per afavorir el càncer de mama, que tan actual és, per desgràcia, no? Clar que sí, aprofitar aquests events aquí on hi passa tanta gent per conscienciar la gent d'aquests problemes tan greus que tenim a la nostra societat i d'intentar aportar cadascú el seu granet d'arena perquè això qualque dia s'arribi a curar d'una vegada, doncs sempre és bo. La Comissió de Normalització Lingüística de l'Institut d'Estudis Secundaris d'Andratx, Baltasar Porcel, ha posat en marxa un projecte. Tenim amb nosaltres en Sara i en Daniel, dos alumnes. Na Sara és equatoriana, en Daniel va néixer aquí, però és de pares peninsulars, d'Albacete concretament, per tant, tots dos, com a llengua materna, tenen el castellà. Jo el primer que te demanaria, Daniel, és exactament de què consta aquest projecte, que anem a veure si ho diré bé, les 7 claus i la dragonera. Sí. I el projecte concretament com se diu? El projecte d'aquí és Jove i Nova Mallorca i consta de que l'ús de la llengua catalana se millori i si tingues un ús més millorat per comunicar-ho millor i conèixer gent d'altres països i fer amics. Com va néixer això? Pues en un principi, com més o menys cada any, la comissió fa projectes per millorar l'ús i s'ha propost aquesta idea d'anar a Andorra. D'anar a Andorra? Sí, d'anar a Andorra i que vinguin aquí per conèixer tots la seva cultura. Vols anar a Andorra i ells que venguin aquí? Sí. Nosaltres vam començar a anar a Andorra fa gener per ahir i ara aquí vendran els andorrans a Mallorca. Anem a veure si na Sara mos amplia un poquet l'informació que m'ha donat el seu company Daniel. Què fos exactament? De què consta aquest projecte? Mos ha mig avançat un poquet, que varen anar a Andorra, que d'Andorra vendran aquí, però amplia-mos un poc. Consta de fer una pàgina web i parlar català i després ells vendran ara i farem activitats d'esport, d'economia, d'agricultura, tot això, i després nosaltres van anar i també van a fer coses d'aquelles. Supos que Andorra, a més, un país, un indret molt especial, no? Sí. I conta-mos, com feis el viatge? Perquè supos que aquí se tracta de baratir molt, no? No aneu a hotels ni res d'això, no? No, vam a casa dels nens que ens toquen i després ells també venen a la nostra casa i és com una experiència nova per nosaltres. Sí. Vols tornar aquests alumnes i fins i tot els professors, de fet el vostre coordinador, no sé si ho dic bé, en Joan Ramírez, és així, no? Sí. També va a cap professor, no se'n va a un hotel, eh? No, cadascú a casa d'un nin o una nina. Què diuen aquest teva, d'aquest projecte? Que està molt bé, que li s'agrada, perquè sempre fan aquests projectes i està molt bé. I bé, aquí veurem amb en Daniel. Daniel, tu ho han dit bé abans que tu, que teva sempre has parlat el castellà? Sí, jo sempre parlo castellà. Ara he començat a parlar català per aquest projecte i gràcies a aquest projecte he millorat el meu català i els meus professors ja m'han dit que he millorat bastant gràcies al projecte.
El manco mos hem entès tots tres, eh? Sí, no sé. I no han dit una paraula en castellà. Sí, això de bo d'aquest projecte. Molt bé, Daniel. Enhorabona i serà. Dos besos i enhorabona. M'agradaria dir que... Sí, un momentet, que en Daniel vol dir una cosa. Gràcies al professor que ens ha ajudat a això i gràcies al nostre coordinador perquè ha organitzat aquest projecte molt bé i ens ha ajudat molt a facilitar aquest projecte. Ja me'n farem venir el coordinador. Ja en farem venir. Ja que mos han parlat d'ell. Joan, res, agrair-te que mos has organitzat un poquet l'entrevista i, sobretot, enhorabona per la feina. Sempre és un plaer fer feina per als soldats i més si se trata de desenvolupar les seues competències lingüístiques i a nivell social. Sempre és un plaer treballar amb aquest jovent. I de res, que vengueu molt perquè que teniu separat aquí per recaptar els per aquest projecte. Moltíssima de sort. Moltíssimes gràcies. I quina millor manera que deixar tot un dematí de visita per fira, caminant i veient i disfrutant, que fent-ho amb un bon àpat. Nosaltres ho fem aquí, des d'aquest passeig on l'Ajuntament d'Andratx ha organitzat la tercera mostra gastronòmica. Així vos deixam amb aquest programa, vos deixam en Canal 4 i nosaltres anem a veure si peguem una picadeta. Salut i fins la propera setmana.